I'm so happy. Hola noies, què tal, com esteu? Jo estic bastant bé, estic aquí un diumenge a caseta. Fa bastant mal temps, però estic jo super cozy aquí amb el meu matxa. I he pensat que el vídeo d'aquesta setmana em venia de gust una mica de xerradeta. I com que l'hivern és una cosa que jo no porto gaire bé, ho farem al revés, ¿vale? En lloc d'estar pensant tota l'estona en que l'hivern no m'agrada, que el fred no m'agrada, que la foscor no m'agrada i que no em sento bé i que no m'agrada... Bueno, totes aquestes coses, pensarem en els meus preferits d'hivern i en les coses que sí que m'agraden de l'hivern, concretament d'aquest hivern. Així que parlarem de llibres, pel·lis, productes, mil coses, així que comencem. L'hivern tothom ho sap, el millor pla és fer peli i manta. I jo aquest hivern m'he menjat una de rom-coms, una de comèdies romàntiques, i és que m'agrada el romanticisme, jo em considero una noia molt romàntica, però sí que és cert que algunes comèdies així, d'aquestes que són molt dolentes i molt estúpides, no m'acaben d'agradar. Llavors he estat fent recerca i he buscat les pel·lícules més icòniques dels 90-2000 i concretament aquesta setmana última he estat veient 6 o 7 pel·lícules, us les he com mig classificat, ¿vale? Si us agrada la pel·lícula de Mean Girls, com drama així més adolescent, més d'institut, més com intens, una mica més explosiu, Just My Luck crec que és bastant aquest rotllo també, perquè té un argument en plan més simple, però alhora és divertidíssima. El John Tucker Must Die, jo crec que no se n'està parlant prou d'aquesta pel·lícula, i és que és superdivertida com 3 noies, 4, de fet, intenten aliar-se per venjar-se del noi que ha estat sortint com amb totes alhora i doncs tot el que fan per intentar tornar-se és molt guai. Després, si sou ja de clàssics, Enemies to Lovers, una mica Bridget Jones, una mica com noies que no són perfectes i estan bastant lluny de ser perfectes, jo recomano que mireu la de What's Your Number, perquè és que és xulíssima, és una noia desmanegada, despreocupada, una mica caòtica. Totes tenim una mica d'això en nosaltres, i bàsicament de com repassa doncs, com tots els ligues que ha tingut fins a aquell moment per intentar trobar el noi ideal sense trencar amb l'estereotip de que no pot estar com amb més de 20 nois. Va una mica per aquí la cosa. What Happens in Vegas, boníssima, perquè també considero que tinc una part molt heavy de la protagonista en mi. Tinc un punt d'estirar de vegades i em costa deixar-me anar, i la protagonista precisament és el que li fa falta. És una noia que intenta ser perfecta i evidentment no és perfecta i aconsegueix més coses a mesura que va aprenent a deixar-se anar i a ser una mica ella mateixa, i això també és molt guai. A més, acaba casada amb un tio per accident a Las Vegas i és com la pel·lícula va de la situació de com aconsegueix sortir d'aquest matrimoni al qual no vol estar. Bright Wars m'agrada perquè és una rom-com, però que se centra més en l'amistat, no? En l'amor de les dues amigues més que no pas en les seves respectives parelles i en els seus casaments, sinó és com més de la relació entre elles, també és molt guai. I Notting Hill. Quin pel·lículon, nenes. És una pel·lícula que passa molt a poc, d'una manera molt natural, amb una imatge... És com... Aviam, és de la Julia Roberts. Tots sabem que la Julia Roberts és especial, és una... Bueno, és que a mi em torna boja, però és que aquesta pel·lícula no sé per què no l'havia vist com des del punt de vista que l'he vist ara, o no l'havia vist mai sencera, o no sé exactament, i crec que és una pel·lícula, no és tan comèdia romàntica, sí que té els seus punts de comèdia, de fet estan molt ben trobats, però és zero absurda, de veritat, està molt ben feta, i crec que és de les poques comèdies romàntiques que puc dir que realment tenen qualitat, així que estic com supercontenta, de fet crec que la tornaré a veure avui. Sí, confirmo, la tornaré a veure avui. Llibres! Que no sé si us ho vaig dir per aquí, però un dels meus objectius era tornar a recuperar la meva pena lectora, ja que jo ho havia sigut sempre, feia com un parell o 3 d'anys que no, i aquest mes de finals de desembre, gener, febrer i ara mateix al març estic llegint i he llegit 4 llibres, o sigui... Que fort, estic superorgullosa, i a més m'han agradat bastant. He de dir que també em vaig començar un que no m'agrada gens, per tant no el recomanaré, però aquests 100% us els heu de llegir. Comencem per aquest, que és Cómo no escribir nuestra historia, de l'Elisabeth Benavent. L'he llegit en castellà perquè el tenia ja comprat i
no ho sé. A vegades cal, no?, llegir coses en diferents idiomes i he de dir que m'ha sorprès molt, ha sigut el llibre que m'ha tret del bloqueig lector perquè és una història romàntica però bastant realista, no és empalagosa, no és previsible, té bastants girs però alhora tampoc és molt dramàtica i massa intensa, sinó és dolça, és natural, és entretinguda, té safareig, té un argument que entreté moltíssim i m'ha agradat molt. Es tracta d'una noia, que és escriptora, que té un bloqueig super heavy, que passa per un moment de salut mental bastant delicat i que decideix anar-se'n a París. Però just abans de marxar de París, el pis del costat s'ocupa per un noi. Mentrestant, ella s'està veient amb un altre que té parella... una mica xou, no? I explica com tota la trama aquesta amorosa. És bastant guai, però sobretot és guai l'evolució que fa ella del seu personatge, com supera les seves pors, com s'enfronta a les inquietuds i... no sé, és que us el recomano molt, la veritat. El següent llibre és que a mi també m'agrada molt llegir sobre com tipus assaig, tipus psicologia, autoajuda i tal, però és que a vegades em fa una mica bola llegir molt d'aquest tipus de lectura. En canvi aquesta el vaig veure per Pinterest, o sigui, que fort, i el vaig trobar de segona mà fa, 2 anys, 3 anys, i no me l'havia com acabat de llegir, crec que és perquè no era el moment que el llegís, i és La bona sort, claus per la prosperitat. És curtíssim, o sigui, mira, crec que me'l vaig llegir amb un viatge amb autobús. La lletra també és super espaiosa i es tracta d'una fàbula, com un conte en el que explica com la teoria de per què hi ha persones que tenen bona sort i hi ha persones que tenen mala sort. És molt guai, perquè ho explica d'una manera que té moltíssim de sentit i a més és com això, com un conte. Llavors és superbona de llegir, realment fas un clic i dona molt per reflexionar sobre aquest tema. Ja, seguint amb la línia, aquest que em va deixar la meva mare, que és de com cuidar la salut emocional, i imagineu-vos, sí, m'ha agradat, que està ple de pòsits, és d'Eva Bach, i vaig anar a la presentació de l'autora del seu proper llibre, que ja me l'he comprat i me l'he de llegir. És molt xulo perquè és una carta a les emocions, explica tècniques, literalment eines per calmar les emocions difícils, però que són assequibles i que tu pots posar a la pràctica. T'argumenta el per què serveixen, el que no, amb citacions d'experts, però alhora també amb exemples de la vida quotidiana. O sigui, no és una cosa molt dura de pair, tampoc és una cosa que et deixi molt a l'aire, sinó és una cosa que realment pots posar en pràctica. I he de dir que a mi, moltes de les que he posat, quasi bé totes de les que he llegit aquí i que m'he apuntat, les he posat en pràctica i m'han servit. És el segon cop que el llegeixo i és que va superbé, perquè explica com funcionem les persones d'una manera senzilla, però sobretot com entendre-ho i com pots fer que això et jugui al teu favor. Llavors, sí, com a persona que sóc molt intensa i que em costen molt algunes emocions i que estic també molt focus en treballar això, aquest llibre ha sigut molt guai. I sobretot, vigileu l'autora, Eva Bach. I la meva lectura actual és un que em va sortir per TikTok 1000 vegades i que no em donava ni un duro. I és que després de llegir La bona sort i com cuida la salut emocional vaig dir, vale, necessito una mica de novel·la basic que no em faci pensar gaire perquè estic una mica de l'autoajuda saturada, he de processar encara els 2 llibres que m'acabo de llegir, keep calm. I vaig dir, vale, doncs començo aquest de Todo lo que sé sobre l'amor de la Dolly Alderton, bestseller, viral a TikTok, dic té pinta de ser literalment novel·la d'amor, m'agradarà, m'entretindrà, m'enganxarà i seguirem amb l'hàbit de lectura sense saturar-me massa. Clar que és un llibre sobre l'amor, però sobretot és la història de com evoluciona aquesta idea de l'amor en la protagonista, literalment la Dolly. És, una abraçada, parla de temes amb les excuses, no?, a través de les relacions que té amb nois, amb amigues, amb la família, d'una manera bastant còmica. He de dir que fa referències i expressions molt divertides. La Dolly és una tia molt extrovertida, molt esbojarrada, molt caòtica, com crec que som totes les noies adolescents i joves adultes, ens 20 anys o així, que crec que estem en aquesta fase una mica de descobriment, d'anar una mica com una gallina sense cap pel món, i viu molt intensament, molt intensament. I alhora aprofita segons quines coses de les relacions i de com es relaciona ella amb el món per explicar coses internes seves que li passen en el que jo m'he sentit molt identificada i de veritat. O sigui, per exemple, té un capítol en el que parla sobre
el tema de la imatge, el tema de l'acceptació, el tema de la incertesa del futur, però no així com un assaig, sinó et va donant pinzellades dels seus pensaments i dius, uala, o sigui, realment la Dolly sóc jo. La Dolly podríem ser qualsevol de nosaltres. I això m'encanta d'aquest llibre. No me l'esperava gens, no me l'he acabat, així que potser canvio d'opinió, no ho crec. Vaig com per la meitat, un terç o així més o menys, i m'està agradant moltíssim i m'ha sorprès molt. De fet, ja l'he recomanat a les meves amigues, o sigui que, per un cop, TikTok ha tingut raó. Seguim amb la roba perquè he de dir que jo sóc una noia que a l'hivern em costa molt vestir-me i crec que aquest ha sigut l'hivern que més bé ho he portat. Llavors, hi ha peces de roba i coses que només puc portar a l'hivern que he decidit que m'agraden molt i que vull fer èmfasis en aquest vídeo per romantitzar aquesta estació de... Així que comencem amb una cosa que és super senzilla però crec que li dona el toque, que són les ungles de color vermell. I és que a l'hivern és una època que tendim molt als colors foscos, llavors donar-li un toc de color amb unes ungles senzilles pot ser com realment a mi em fa els dies, la veritat. Per altra banda, les bufandes de tot el coll també m'encanten. He descobert que pots portar una jaqueta, no cal que portis un super anorac, que si portes una bufanda al coll vas molt més calentona. M'encanta. Seguim amb dues cosetes ja una mica més de casa. Madurar vol dir passar de fer servir tovallola a fer servir barnús. La sensació de sortir d'una dutxa calenta després d'un dia fred i posar-te el teu barnús és ideal, és super cozy, és super suau, és de senyora i m'encanta. I una altra cosa per estar per casa que també m'ha encantat aquest mes, aquest hivern, ha sigut els pijames de Woman's Secret. Jo Woman's Secret és una botiga a la que no havia entrat en la vida. Compreu pijames de cotó que siguin molt suaus perquè duraran més i sobretot pijames bonics. Una altra cosa que també m'havia proposat era no fer servir tant de color negre, però és que ha sigut inevitable, noies. Llavors he trobat com un substitut del negre que em fa sentir una mica millor i és el gris fosc. Aquest hivern he tirat molt per peces de gris fosc, també combinen amb absolutament tot i li dona un toc una mica més lluminós als outfits sense sentir que vas totalment de negre, totalment apagada, totalment com ja amb aquest aire com de tristor que no m'agrada, em posa molt nerviosa. I ja per últim és una cosa molt concreta que és el meu bolso nou que em vaig comprar per Vinted. És aquest d'aquí, m'encanta, té la doble asta per quan he de tenir les mans ocupades, no haver d'estar pendent del bolso. És fashion, té sivelles i sobretot té molts compartiments. Per anar a la uni queda bé amb tot. A més té el cul com dur, que ja em serveix perquè porto molt pes. I els bolsos, el que em passava fins ara, és que se'm feien malbé del cul per culpa del tot el pes dels llibres, de l'ordinador que porto sempre. Una ganga, que contenta estic! Aquest hivern, tot i que no és una època que estigui molt de fer plans i coses així, jo he intentat forçar-me o provar coses noves per no caure en aquesta depressió estacional en la que caic sempre. I els meus preferits han sigut fer espelmes a casa, i és que les espelmes per mi fan molt d'hivern, fan molt tallar, molt caliu i m'agraden molt. Si veieu el meu últim vídeo, allà està, i m'he estat fent les meves pròpies espelmes a casa i m'ha encantat, la veritat. Després també he tornat a pintar ceràmica, que vaig anar un dia amb la meva amiga Carla, crec que us ho vaig penjar pel TikTok, a fer un parell de tasses, i és que les tasses i les begudes calentes també són molt d'hivern, així que què millor que experimentar i pintar-te la teva pròpia. Jo vaig fer a la Ceramicaria de Barcelona, que ja és el segon cop que hi vaig, i supercontenta amb el resultat, supercontenta amb tot, la veritat. I ja per últim vaig provar a través de Claspes una classe de barre, que potser no és l'esport que jo faria cada setmana, però em vaig sentir molt bé, vaig treballar tota la musculatura, em vaig sentir activa i la veritat, provar esports nous que siguin d'interior, perquè moltes vegades a l'hivern jo que sóc molt de passar temps a l'aire lliure amb el fred i tot plegat no ve tant de gust. M'ha agradat bastant, crec que és una molt bona opció per fer amb amiga, per suar, per moure el teu cos sense necessitat de passar fred. També provant coses per Barcelona he provat 3 cafeteries que m'han agradat moltíssim, tant de cafè com de matcha com de brunch i esmorzars i coses així, que ja sabeu que sóc molt fan. La primera és Lady Babka, que també us ho vaig pujar pel TikTok. Seguiu-m'ho pel TikTok perquè és que allà ho
penjo tot, faig massa oversharing, però sí, ho teniu tot allà. M'agrada moltíssim perquè és dels pocs llocs que són bonics estèticament, però que la qualitat s'ho val, perquè normalment els llocs aquests bonics són bastant cars, no és un lloc per anar cada dia a fer el cafè després de dinar, però el que és el cafè és normal. No, en aquest lloc no. En aquest lloc el que és el producte primer, a part de ser un lloc preciós, a part de tractar-te superbé, a servir-te genial, és bo, és molt bo. Jo no havia tastat mai un te matcha tan bo com aquell. La meva amiga Carla va dir que el seu cafè també era boníssim. Em vaig sentir superbé gastant aquells diners i mira que jo sóc molt rato. Després també amb l'Emma vaig provar el Raw Studio, que per fer brunch i tot plegat és molt guai. I per últim el By Kate, que hi vaig anar l'altre dia amb la meva amiga Laia i em va agradar bastant, tot i que sí que era car, també era bastant bo de qualitat, està al centre i no el coneixia. Així que per anar a provar un dia també és xulo, el lloc és molt bonic i estava bo. Així que res més a recomanar. He estat escoltant molt podcast. Evidentment, no vull deixar de mencionar Àtico Primera, l'antic Hot Girl Talks de la Laia S. Castell. És el meu podcast de confiança, m'encanta. Però també he de dir que he descobert el The Mel Robbins Podcast, que és una noia, és en anglès, que és professional, és com l'Eva Bach que us he dit abans del llibre, però en versió americana, i explica doncs moltíssimes coses d'aquestes de creixement personal, d'autoconeixement i tot això, amb bases científiques, fent entrevistes, són podcasts bastant llargs, és com coneixement sobre el tema profund i m'ha agradat per poder com veure-ho des d'altres perspectives, experiència més objectiva i no tant com les anècdotes de cadascú puntual, per desenvolupar també una mica d'esperit crític, perquè tothom parla de salut mental i tothom parla de benestar, però realment quines coses són veritat i quines són mentida, doncs estic intentant informar-me al respecte i crec que aquest podcast és guai per poder començar. I, mare meva, he xerrat moltíssim, estic molt cansada, tinc la boca totalment seca i me'n vaig a dinar. Espero que us hagi agradat el vídeo i ens veiem la setmana que ve a un altre vídeo. I això, vale? Adeu!